Hola, bona tarda. Què passa? Estem a dalt del cim del Matagalls, a quasi 1.700 metres. Allà al fons us veu el Turó de l'Home i les Agudes. Cap aquí al sud es veu tot el mar de núvols. El Montnegre, crec que queda aquí sota, no sé ben bé. Cap aquí estaria la plana de Vic, tot ben colgat de núvols. I allà al fons, quasi que no es veu, estaria el... Bueno, sí, sí que es veu. Es veu la Serra d'en Sisia, Rasos de Peguera, el Cadí, la Tossa d'Alp, les muntanyes d'Andorra, el Clot de la Cerdanya, aquí en primer terme està el Puigmal. El Clot de la Cerdanya, evidentment, no es veu. Puigmal, tota la zona de... No hi ha veïnterra, bastiments, però veig un centre de pantalla. I, bueno, i totes les altres muntanyes de 2.000 i pico metres fins a la Costa Bona. I ja hi ha un últim terme, el Canigó. Hi ha un mar de núvols fantàstic. Aquest poble d'aquí sota, al nord de... del Matagalls. Potser és Viladrau, no ho sé. I bé, ja hem fet la volta, ja estaria al mar. I el Matagalls, i aquí la Mercè. Mercè!